Bon dia. Salvador Illa va guanyar les eleccions catalanes amb 42 diputats, primera vegada que el PSC ho feia amb vots i en escons, però 26 de la majoria i per tant moltes preguntes a l'aire. Podrà Illa governar? Ho farà en minoria? Què farà Puigdemont amb els seus 35 diputats? Pot intentar Junts, pel fet que té la clau a Madrid, intentar sumar amb Esquerra per fins i tot governar a Catalunya o facilitarà el govern d'Illa a través de pactes cars? I si és així, quins pactes es poden plantejar? Esquerra amb 20 escons, 13 menys, es quedarà a l'oposició, com va dir, tindrà un paper rellevant? Caldrà esperar després de les eleccions del 9 de juny, de les europees, per formar govern? O fins i tot hi pot haver repetició electoral? De fet, va ser el primer cop des del 1980 que no hi havia una majoria nacionalista o independentista. I si Esquerra va perdre 13 diputats, la CUP es va quedar amb 4 i en va perdre 5. Comú Sumar en va perdre 2, es va quedar amb 6. El PP en va guanyar 12, arribant als 15. Vox es va mantenir amb 11, va desaparèixer del Parlament Ciutadans i va entrar a Aliança Catalana amb 2 diputats. Per altra banda, caos a Rodalies Renfe per un robatori de coure Montcada bifurcació. Avui el servei no estarà restablert i hi haurà reforç d'autobusos i metro per suplir aquest problema. En bàsquet ACB, el Baxi Manresa Jazz als play-offs jugarà contra l'Unicaja i el Barça, classificat tercer, se les veurà amb el Lenovo Tenerife. A l'NBA, Jokic amb 35 punts ha aconseguit posar el 2-2 a l'eliminatòria i Indiana va pallissar a Nova York i també hi ha 2-2 a semifinals de conferència. En futbol, el Barça juga avui a les 9 de la nit davant la Reial Societat per intentar posar-se segon perquè el Girona va empatar contra l'Alavés a 2. Avui que és la Mare de Déu de Fàtima, felicitats i per molts anys s'hi celebra aquest aniversari. El temps variable, amb poca pluja, però el cel es anirà tapant al final del dia i poden caure precipitacions cap a la matinada i fins demà al migdia. Això és tot per ara. Gràcies per la vostra atenció i que passeu un molt bon dia.